Hoy en el capítulo 2 de Una malagueña viviendo en Cataluña hemos venido al centro de Barcelona para enseñaros algunas curiosidades. Pero como llevo aquí 4 años viviendo, lo vamos a hacer en catalán. Estem a les Rambles, on està la famosa font de Canaletes. Aquesta és la font on el Barça celebra els títols. Això és perquè on està l'FNAC antigament hi havia el diari esportiu de Barcelona, on hi havia tots els resultats dels partits penjat en una pissarreta. I la gent que no podia anar a veure el partit venia aquí a veure els resultats. I aquest és el motiu per el que aquesta font es va quedar com el lloc de celebració del Barça. Jo no és que segueixi molt el futbol, però el meu xicot sí, i per aquesta raó i perquè m'encanta Barcelona, jo sóc del Barça. Una altra curiositat, com podeu veure, és que tot el terra simbolitza les onades del mar. Això és perquè en l'època medieval aquí hi havia un canal que comunicava Barcelona amb el mar, que portava aigües residuals de la pluja i l'aigua que baixava del mont del Tibidabo. Una altra curiositat, que aquesta no és de Barcelona però em fa molta il·lusió ensenyar-la, és que aquí a la Rambla hi ha penjat un cartell meu. I és que des de fa uns anys treballo de model. Joder, qué locura. De repente está aquí en la Rambla, que fuerte. Com última curiositat, tota la Rambla està plena de fanals com aquest, que té només una llum. I si anem avançant, ens trobarem aquest, que té 5 llums. Aquest representa la entrada de la porta de la muralla de Barcelona. Bueno, esto es todo por hoy. No me considero una experta, pero me gusta muchísimo informarme de la ciudad donde vivo. Si me he equivocado en algo, pues me lo dejáis en comentarios. No hace falta decirlo, pero si queréis más vídeos de una malagueña viviendo en Barcelona, darle mucho amor a este.